aquest poema va estar un regal de la nostra amiga en part de la Nusa per a la cloenda del voluntariat pel valencià a Catarrotxa, amb la següent dedicatòria. A qui facilita el voluntariat i a qui participa amb il·lusió en l'ensenyament i en l'aprenentatge de la llengua. Calamars amb cebeta i aromes, 21 de gener de 2020. Introducció Qualquer lector o lectora ha de saber per cuinar calamars el que ha de fer. És el primer treball netejar-los ben bé perquè la seua menjar no us fa saporer. I és que dins del seu cos hi ha una barqueta que és el seu esquelet a cosa feta. A més, tenen un bec que no es pot digerir. Tot ho haurem de llevar per poder-los pair. I el cos porten cobert d'un vel molt fi, que haurem de suprimir. És com ho fem així. Com que és un poc complexa la neteja, convé que un principiant primer la veja. I fan, a més a més, els calamars tots els mesos de març, una cosa curiosa, com són lletraferits, deixen un poc de tinta als seus escrits. Ingredients. Uns calamars ben nets i dues cebes, de pebre negre uns grans, dues fulles de llorer i uns clavellets flamants. Podeu posar pinyons, que això ens agrada, i amb una mica d'aigua menjar cuinada. Realització. Poseu una cassoleta de fang al vostre foguer i afegiu-li un rajoli. d'oli tret del celler. Incorporeu la ceba ben tallada perquè es faça espallet i isca daurada. Poseu els calamars tots fets a trossos, pinyons, pebre i clavell. I així va tot un bon consell. Feu-lo a foc lent. Vereu quins mossos. El que succeí. Diuen que una cuinera molt remirada va voler convidar un dia una fada. Com que a un pas de sa casa hi havia la mar, va agafar una nansa i anar a pescar. I en poc més d'un quart d'hora ja tenia de calamars un quilo! I alegria! S'afanyà netejar-los i en tres descuits tenia els calamars ja quasi cuits. Nerviosa, para la taula, prepara un suc qui escoltar és tant a casa que algú fa un truc. Adobant-se els cabells se'n va a la porta i obria la comensal que ha creuat l'horta. Bon dia, minyona, que has preparat? Bon dia, Madida, de calamars un plat. Arrebossat, sense tinta o amb verdura? Oh, diu la jove, quina desventura, quin disbarat! «Quina pena l'oblit! No els he llevat la tinta i ja els he cuit!» La fada somriu amb picardia i diu amb veu dolça i simpatia «No patisques, que una bona cuinera sempre troba un camí o una dresera». I en arribar a la taula, sobre els plats hi ha uns redolins molt afinats. «Calamars amb cebeta i aroma» amb pebre i llorer, clavell i pinyons, fets en un obrir-dulç a ratxaploma, cuits a foc lent sense males raons. I és que aquells calamars, que eren lletraferits, varen gastar la tinta per fer versos escrits. En part de la nuza, amb els millors desitjos per a Escola Valenciana.